que porta per títol La força, i diu: els metges donen per acabada la visita i surten de l'habitació. Ell mira el rellotge. El seu fill arribarà d'aquí una estona. Aquesta tarda no té classe a l'institut, en Joel. Respira fondo i treu del calaix de la tauleta de nit la petita capseta verda amb tapa de nacre que li havia lliurat el pare molts anys enrere. Ja ets prou gran, ha arribat el moment de donar-te-la, com va fer el teu avi amb mi. Et farà un bon servei per tirar endavant. Conserva-la sempre a prop, però no l'obris fins que no estiguis preparat per saber on rau la nostra força. La vida et dirà quan és el moment. Saber que tenia força el va sorprendre i des d'aleshores va conservar la capseta ben a prop seu. Sempre va trepitjar amb pas ferm. Els estudis i la feina no van ser un problema. Lluitar per una llar i pel que creia, tampoc. Es va casar i va tenir un fill. Mentre el pare va viure, no li va passar pel cap obrir la capseta. Quan ja no hi era, mai es va creure prou preparat. Però avui els metges m'han informat que el temps que li queda s'esgota sense remei i vol mantenir la tradició familiar. Sent que és el moment. Quan obre la capseta, li ve al cap la imatge del pare esboixant un somriure. És buida. La torna a tancar i espera fins que arriba el seu fill. Mira, Joel, ja ets prou gran, diu, mentre li mostra la capseta i s'imagina el pare fent-li l'ullet.